Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Com sempre hem de repassar l'actualitat esportiva de la nostra ciutat i també de la comarca. Ja es comencen a finalitzar moltes de les competicions que hem anat comentant i explicant al llarg d'aquesta temporada. Al Terrassa li resta un partit. Pel que fa a hoquei, pel que fa a hoquei herba, ja tenim guanyador tant en categoria masculina com en femenina. Els coneixerem, de fet ja ho saben, segur que ja ho saben, el polo en categoria masculina i la Real Societat en femenina. També hem de parlar de waterpolo i ho farem, entre altres esports també, ho farem amb els nostres companys Àngel Cárdenas i Joan Gutiérrez. Àngel, Joan, bona nit, benvinguts. Hola, bona nit. Això es comença a acabar, comencen ja a acabar les competicions, comencem ja a conèixer qui ha fet els deures, qui no, qui encara els ha de fer. Tot just així, coses emocionants que faltin, poca cosa, tot i que encara hi ha alguna pinzellada i encara hi ha alguna incògnita que resoldrem en els propers programes. Si hem de parlar del Terrassa, hem de parlar d'una victòria in extremis, amb un Terrassa que ja no té res a fer, amb un Terrassa que de moment és sisè a la classificació, pràcticament ja està decidit en aquest grup cinquè de la tercera divisió. Si us sembla, veiem la classificació, veiem els resultats de la classificació, després en parlem del conjunt agarenc. Anem a repassar aquests resultats d'aquesta 37a jornada a la tercera divisió, grup 5è. Són aquests resultats: Poble Mafumet 1, Terrassa 2, Olot 0, Europa 1, Vic 3, Rapitenca 2, Balaguer 0, Vilassar de Mar 3, Palamós 3, Rubí 2, Castelldefels 0, Júpiter 1, Manlleu 1, Gramenet 0, Sant Boià 0, Montañés 0, Vilafranca 2, Gavà 0 i Figueres 2, Cornellà 2. La classificació, líder una setmana més l'Olot amb 78 punts, segon el Cornellà amb 76, tercer l'Europa amb 75 i quart el Manlleu amb 65. Cinquè, el Figueres, el proper, l'últim rival del Terrassa amb 59 i el Terrassa que és sisè amb 54. La part baixa, 17è la Muntanyesa amb 37, els mateixos que el Júpiter amb 37, penúltim el Vic amb 36 i el Cué, el Balaguer, amb 24 punts. Decidits ja els quatre primers, Figueres i Terrassa que jugaran un partit intranscendental el proper diumenge 12 del migdia, Àngel, a l'Estadi Olímpic. 12 del migdia és l'horari fixat per la Federació Catalana de Futbol. Hi havia la possibilitat de fer un canvi amb equips que no s'hi juguessin res, però sembla que finalment, per tal de no embolicar més la troca, per dir-ho d'alguna manera, el Terrassa ha decidit jugar a les 12 del migdia aquest darrer partit davant del Figueres. Un partit que no hi ha res a fer, amb un Terrassa que va guanyar aquest penúltim partit de la temporada, in extremis, 1-2. L'objectiu és mantindre la sisena plaça perquè, a veure, és molt difícil, molt complicat, perquè es tindria que decidir per el gol a barà si la Rapitenca guanyés a l'Olot, el Terrassa perdés, bueno, hi hauria alguna possibilitat encara de que el conjunt de la Rapitenca li pogués prendre la sisena plaça. La Rapitenca està en 51 punts, a 3. Del Terrassa, el gol a barà està igualat, es tindria que decidir per el gol a barà global. Hi ha 3 gols de diferència a favor del Terrassa, per això dic que, i a més la Rapitenca juga amb l'Olot, que s'està jugant la primera plaça. O sigui que, en principi, jo crec que aquest serà el resultat final de la classificació. Si queda 6è, rectifica'm si no és així, igual al resultat de la temporada passada, o fa 2? Sí, em sembla que... Iguala, no millora, iguala. Sí, sí, iguala. I sobre el partit, Joan, que en podem dir 1-2, gol en l'últim minut, gol de la victòria. Sí, hi ha hagut partits on hem vist que al Terrassa se li escapava la victòria en els darrers minuts, doncs aquest cop li ha somrigut al conjunt de Miquel Riera perquè va aconseguir aquesta victòria en el darrer minut. Però es va avançar la Pobla amb aquest gol d'Abel Rita. Aquí va la defensiva del Terrassa, reclamaven fora de joc, però veurem a la repetició on no sembla que hi hagués aquesta posició antireglamentària del jugador de la Pobla, que trenca molt bé el fora de joc i supera per dalt amb una vaselina a Ortega. S'avançava en aquest minut 7 la Pobla de Mafumet, però va reaccionar molt bé el Terrassa amb una cosa que se sol veure poques vegades: dos penals en un mateix partit i per una mateixa jugada, amb mans dins de l'àrea. No? Aquí veiem un xut de Juancho que toca a les mans de Bueno dins l'àrea. Aquí veurem la repetició on aquí té la falta Jordi Roca, refusa la defensa de la Pobla i el xut de Juancho que toca les mans dins l'àrea del jugador de la Pobla. L'encarregat de llençar el penal, un no habitual, que és Alberto García, refusa el porter Baro i el refús Carles Montoro, que el llença per sobre del travesser. A la qual cosa, 2 minuts més tard de l'1-0, el Terrassa no aprofitava
aquesta acció des dels 11 metres, marxava una oportunitat de fer el 1-1, i la Pobla que atès aquesta errada del Terrassa en el penal va tenir l'opció de fer el 2-0 amb una rematada de cap que va estar a punt de sorprendre a Ortega, veurem la repetició, perquè semblava que l'havia tocat el porter del Terrassa o que la tocava, i no, és una molt bona acció d'estratègia al primer pal i per molt poc no acaba d'entrar la pilota al fons de la porteria. De fet, és un partit que vam poder veure en diferit per Canal Terrassa Vallès. També podran veure aquest últim partit de Lliga a casa davant el Figueres diumenge a la tarda. I aquest és el segon penal, una acció entre cometes molt similar. Juancho busca la centrada, aquest cop no és el xut, toca en mans d'un jugador de la Pobla, ho assenyala així a l'àrbitre, i aquest cop Jordi Roca aconsegueix marcar aquest empat a un des dels 11 metres. No sé si va estar bé o no, Àngel, l'àrbitre, però valent ho va ser. Bueno, les mans dins de l'àrea, o sigui, de l'àrea en principi són penal, vull dir, és veritat que a vegades aquestes coses no s'acostumen a veure, no? Perquè a vegades es fa la vista grossa després de xiular un primer penal, però vaja, l'àrbitre... És més clar el segon que el primer, però... Jo, en principi, vaja, a mi em va donar la sensació que va estar molt correcte, vull dir, les mans són clares dels dos jugadors de la Pobla. Sí que és veritat que al final del partit, abans de l'últim gol del Terrassa, es va reclamar unes mans de Frank Grima, però... Ara ho veurem. És una acció... Més coses, Joan. Hem vist l'acció anterior de Jordi Roca, que va tenir a l'inici del segon temps l'opció de l'1-2, aquí una picabaralla que va tenir Alberto García i també es va fer amb Montero i els jugadors de la Pobla, una acció on Ortega agafava la pilota. I aquí veurem l'acció, una acció que podria haver significat el 2-1, errada, qui perd la pilota i qui molt bé. Penal es té que marcar, eh? Sí, sí. Si l'hagués xiulat. I aquí Ortega, que salva el segon gol del conjunt de Tarragona, molt bé en aquest 1-1. I aquí veiem el gol de la victòria del Terrassa en jugada ralentitzada, perquè no el tenim en viu. Aquí la realització que ens han donat és ja la repetició. Un gran gol de Marc Vilajosana. És un golaç, eh? És un gran gol de davanter centre, com es regira perfectament, salvant l'entrada del seu defensor i fent l'1-2 en el minut 89, pràcticament 90, quan ja assenyalaven els 3 minuts d'afegit, tot i que va haver-hi aquesta acció que comentava l'Àngel, aquesta possibles mans de Frank Grima, ja en els darrers, ja en temps afegit. No, no, això, aquesta jugada és anterior. Anterior al gol. És anterior, doncs. O sigui, arrel de la jugada aquesta, ve el contraatac i ve el gol del Terrassa. I ve el gol de Marc Vilajosana, doncs bé. Mm-hmm. 1-2 pel Terrassa, que trenca una ratxa de 3 derrotes consecutives. Que home, jo et dic una cosa, si haguessin jugat com van jugar i alguns dels partits que s'han disputat darrerament... Això és un clàssic de tots els equips. La veritat, no, però és que donava la sensació que eren dos equips que no jugaven res, però va haver-hi gresca, aquí, va haver-hi intensitat... Que, clar, els jugadors ja no tenen la pressió... No, pues, la veritat és que semblava que tots dos anessin primats, perquè tots dos volien guanyar, i la veritat va ser un partit maco de cara a l'espectador. A mi em va agradar, vaja, va ser un dels partits que darrerament no li hem vist al Terrassa, i amb aquest aspecte cal destacar que hi sí que va haver-hi actitud, va haver-hi ganes de guanyar i bueno, repeteixo, no sé si alguns volen renovar, no? I estan apretant. Suposo que hi haurà una mica de tot, no? Sí, tot és una barreja. Anem a escoltar el que deia el tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo. T'escoltem, intentem recuperar, sí. Que, bueno, ha sigut un partit entretingut, hem sortit, bueno, una miqueta despistats, amb tot, amb el gol del rival, amb el penal fallat, bueno, i després penso que a partir del minut 15 hem estat bé, hem jugat bé, hem competit i bueno, volíem guanyar, no? Portàvem tres partits perduts seguits i volíem guanyar, hem guanyat i content per això. En futbol no hi ha partits que no juguin res, hem de lluitar tot, que és molt important, sabem on... el club on estem i les victòries són molt importants, i ja et dic, hem competit tota la setmana, que avui era un partit important que havíem de guanyar i bueno, hem guanyat, que és important, i a veure si podem quedar 600 i assegurar aquesta plaça. No, clar, definit, tenim uns llançadors que són Pugui i Roca, i bueno, ha passat de 5, no tornarà a passar, imagino, i ja està, al final la llançador Roca o Pugui i ja està, però bueno, a vegades jugadors que prenen decisions i igual no són encertades, però bueno, ja està, el futbol passen aquestes coses i s'ha de continuar. Gran gol, gran partit, avui ha treballat molt el xaval a dalt, en Conill, que és un central de molta experiència i molt fort,
ha treballat molt i ha fet un gran gol, no? Està el xaval Sumereix, que està fent una feina molt bona aquesta final de temporada i molt content per ell, és un gol que ha donat victòria i un gran gol. Sí, home, són jugadors amb molta progressió i els altres que estan al costat, i bueno, dic que aquí hi ha jugadors joves que ho fan bé, que estan treballant molt, que estan aprenent molt també i que a poc estan entrant. Penso que en moments de la temporada han participat bastant, perquè Marc ha jugat bastant, Juancho ha entrat, Carles Güell ha costat més, però són jugadors que tenen un bon potencial i que a poc van entrar a la dinàmica de l'equip, i bueno, molt content per ells també pel partit de Carles Güell, que també li feia fet un bon partit, i Juancho, i bueno, gent amb molta projecció, que lògicament pues, tindran molta importància al Terrassa l'any que ve o anys ben propers. Bueno, a veure, estem treballant, no? Estem treballant des de, bueno, dimecres vam parlar amb pressa i estem treballant i bueno, lògicament, falta un partit que és diumenge amb Figueres que el volem guanyar, no? Llavors no sortiran cap nom perquè no és normal, no? Però bueno, estem treballant amb la temporada que ve i a partir de la que ve la Lliga ja, lògicament, es prendran les decisions que s'hagin de prendre, no? Però de moment ja queda un partit i hem de competir-ho i estem treballant poc a poc, lògicament, en l'any que ve. En principi, l'entente amb el president és bastant, va ser cordial, m'han deixat coses molt, molt clares i per mi, els dos volem que continuar i en principi no hi haurà problema per continuar. Paraules del tècnic del Terrassa, en Miqui Carrillo. I arribat a aquest punt, només resta un partit, han escoltat les declaracions del tècnic que han parlat, en principi no hi haurà problema per continuar. Nosaltres formulem aquesta pregunta. Ja saben que fem un sorteig d'un massatge al centre Reactiva't, al Vapor Gran. Entren al Facebook de Canal Terrassa i allà poden respondre. A vegades preguntem algun concret, podem llançar alguna pregunta a l'aire. Nosaltres el que demanem aquesta setmana és si creuen amb la renovació, la continuïtat, millor dit, de Miqui Carrillo. Creuen que Miqui Carrillo mereix seguir? En qualsevol cas, ell a priori té contracte, va firmar una temporada i crec que dos més. Sí. Amb opció dues més. El Terrassa ha quedat sisè a la classificació, potser no ha complert amb l'objectiu d'estar entre les quatre primeres posicions, crec que tothom tenia clar que aquest era l'objectiu, però d'altra banda cal recordar d'on venia i on ha acabat, com va començar la temporada i amb la situació crítica que es va trobar i després la força i el treball que tant els jugadors com el tècnic han fet per sortir del pou i fins i tot arribar a aquesta sisena posició. Cadascú que faci les seves valoracions. Creuen que ha de continuar Miqui Carrillo la propera temporada? És la pregunta que formulem al Facebook de Canal Terrassa a través de la jornada. Us sembla bé la pregunta o no? Correcte, és una enquesta. Els aficionats que responguin. Us puc fer aquesta pregunta a vosaltres? O sigui, si Miqui Carrillo té que continuar, sí. O mereix continuar, perquè clar, és... Bueno. Bueno, jo penso de això que... Cada un, no? Jo penso de que, a veure, es tindrien que fer matitzar, perquè dir un sí o un no, vull dir, és complicat, és complicat, no? El que passa és que no podem deixar de banda les manifestacions que va fer Jesús Fernández respecte a l'equip o la plantilla que ell vol confeccionar de cara a la propera temporada. I per altra banda, les declaracions que va fer posteriorment el tècnic dient que ell faria l'equip, que ell donaria les baixes. Si aquestes dues parts es troben, bueno, potser no hi haurà problema, però si aquestes dues parts topen, podem tindre una temporada mogudeta. Anem a veure, jo crec que les dues parts tenen que rectificar coses, i en aquest cas, Miqui Carrillo té que ser conscient del que vol plantejar. Joan, estaries d'acord? Sí, coincideixo amb l'Àngel. Se'l va firmar per tres temporades i sempre els entrenadors volen apostar per un projecte a llarg termini o a mitjà llarg termini, que no passa el d'una temporada. Atès d'on venia el Terrassa, a on ha arribat, amb la decepció que no hi ha hagut play-off final, bé, jo crec que podria haver-hi aquesta segona oportunitat, el que és clar, coincideixo amb l'Àngel, s'han de posar d'acord junta directiva, president i l'estaf tècnic a la de la política de fitxatges, evidentment. Àngel, Joan, jo em mullo, jo dic un sí rotund, per una senzilla raó, si Miqui Carrillo ha estat capaç de treure l'equip on estava, és capaç de tot, només dic això. Deixem el Terrassa, anem a parlar del Sant Cristòbal. Un Sant Cristòbal que va guanyar. Oxigen. CO2, com diuen. Anem a repassar els resultats d'aquesta
Onena jornada a la Primera Catalana, grup primer. Farners 0, Vià 1, Gramenet B 0, Sant Cristòbal 2, Sant Cugat 1, Granollers 4, Mollet 3, Peralada 2, Guíxol 0, Montcada 2, Ripollet 0, Sant Quirze 1, Lloret 2, Horta 1, La Jonquera 4, Vilassar de Dalt 1, Masnou 0, Cerdanyola 2. La classificació, una setmana més, líder el Cerdanyola, que ja és equip de la tercera divisió, Cerdanyola amb 67 punts, segon el Masnou amb 50, tercer la Jonquera amb 47, a baix Sant Cugat amb 37, a 15 el Sant Quirze amb 36, els mateixos que el Sant Cristòbal, que és 16, 17 el Gramenet B amb 32 i el Cué, el Ripollet, amb 27 punts. Un Sant Cristòbal que, amb aquesta victòria, com dèiem, agafa oxigen, però ha de seguir, ha de seguir. Bueno, ara té dos partits seguits a casa, amb dos equips que no s'hi juguen res. A veure què és capaç de treure endavant a l'equip de Rafa Bermejo. Jo crec que amb aquestes dues victòries i després hi ha una sortida al camp del Granollers, que és un dels implicats de la zona baixa, encara està temps per poder salvar la temporada. Però tot passa per als dos propers partits, diumenge davant de l'Avià i 7 dies després davant del Farners, que repeteixo, són dos equips que no s'hi juguen res i que, bueno, no sé quina serà la seva motivació amb la visita al municipal de Can Anglada. I a partir d'aquí, primer pensar en l'Avià, després en el Farners, i a veure com queda la classificació abans d'arribar a l'últim partit. Recordem que el Sant Cristòbal es troba tan sols un punt de la salvació, baixen 4 directes dels dos grups i el pitjor cinquè, ara mateix el pitjor cinquè seria el del grup segon, no el del grup del Sant Cristòbal, la qual cosa, a més, atès que sembla ser que no hi haurà descensos compensats per la permanència del Prat. El Prat ha donat un pas importantíssim, la qual cosa ha de... Prat amb jugador terrassenc com és Oscar Sierra. Sí. Per això el Sant Cristòbal hauria d'agafar aquesta posició que ara mateix té el Sant Cugat, que és 14è, en la cosa per això dient que es troba a un punt de la salvació, n'ha de guanyar els 6 punts, aquests 6 punts que seguits a casa... Però hi ha molts equips implicats encara, aquests 9 punts que encara estan en joc. Ripollet, que està ja descartat. Pot haver-hi algun equip que es pensi que està salvat i es pot posar dins d'aquesta zona de descens, no? Per això dic que pas a pas, però clar, els dos pròxims partits seria molt més complicat jugar-t'ho amb equips que s'estan jugant alguna cosa, però clar, el diumenge tenen que sortir i no diré menjar-se l'herba perquè és artificial, si és natural sí, però vale. Jo és que el segon partit de casa és contra el Farners, no? Sí. El Farners, atenció, que es troba a tan sols 4 punts de la promoció. No, ja et dic jo que res, que el Masnou... No, però que vull dir que... No, el del Masnou... Vale. El Masnou pot certificar el proper diumenge i el Farners va relliscar a casa, o sigui, també, vull dir que... O a fora, em sembla. No, a casa contra l'Avià. Ah, exactament, vull dir que... I que no sé si jugava res l'Avià, però l'Avià és el proper rival del Sant Cristòbal. Sí, bueno, però a veure, no? Amb l'Avià hi ha un contenciós, que va ser aquell equip... Amb més motius encara... Que va reclamar els punts i tot això. Però bueno, serà calent aquest partit. Però bueno, és que jugues a casa, o sigui, si tot això té que condicionar, tu t'estàs jugant la vida, vull dir que els jugadors ja saben el que tenen que fer. Bé. Per cert, que van marcar, que no ho han dit, diguem-ho. Rubén Ruiz i Xema. Marcar els gols. Molt bé. Veiem imatges d'un passadís, perquè una de les grates notícies d'aquesta temporada és l'ascens de la Unió de Futbol Java Terrassa, que l'Unió, l'equip juvenil, ha pujat a divisió d'honor. Estem parlant de la màxima categoria del futbol estatal, d'una categoria en la qual molts dels jugadors fan el salt al futbol professional, fins i tot alguns, pràcticament, com aquell que diu, estan ja a cavall amb els primers equips. Equips que es trobaran com Barça, Espanyol, els millors equips de la categoria. A més, amb competicions internacionals. Vaja, és una categoria espectacular. Es va fer el passadís aquest cap de setmana l'equip d'Oliver Vallabriga. Sí, va ser davant de l'Hospitalet, un partit que, per cert, va guanyar el conjunt agraïm per 3-2, trencant també una ratxa de dues derrotes consecutives, amb un vell conegut a la banqueta visitant, José Luis García, ex del Terrassa, i com fa una setmana es va conèixer l'ascens del Javac, pràcticament en el viatge de tornada de Lleida, molts aficionats, plovia també aquell dissabte, molts aficionats doncs, pràcticament no van poder celebrar-ho, doncs van aprofitar aquest primer partit a casa per donar aquesta
podria dir, molt calorosa benvinguda als aficionats, al primer equip, de cara a aquest ascens històric o aquest ascens del JAVAC a la divisió d'honor. Recordem que encara queden dos partits de Lliga, que el JAVAC és quart, però com no pot pujar ni el Barça B, ni l'Espanyol B, ni el Cornellà B a la divisió d'honor juvenil, Llavors el quart i cinquè, per cert, l'Europa serà també equip de divisió d'honor, és a dir, acompanyada del JAVAC, quart i cinquè classificat. Juguen a l'últim partit a Can Jofresa. Sí, però ja que ha pujat... No, però em refereixo que... Serà una bona festa, no? Ah, quiliquà. Doncs ja està. L'Europa que també fa molt bé la feina, la veritat, és un gran club que treballa molt bé la base. Això per una banda. Parlem d'hoquei. Tenim ja dos, els guanyadors, tant en categoria masculina com femenina. No hi ha representació terrassenca, el Polo, en categoria masculina, la Real Societat en femenina. Sí, tenim representació a la plantilla del Polo, perquè recordem que hi ha Xavi Llonar i David Alegre com a terrassencs. Estem veient imatges de partit de dissabte. Era el primer matchball pel Polo, que el va desaprofitar perquè el Club de Campo va guanyar per 3 gols a 6, en la qual cosa forçava el tercer partit de l'eliminatòria, un Club de Campo que al descans pràcticament havia deixat encarregat del partit. En la qual cosa diumenge s'havia de jugar un tercer partit i qui guanyava, evidentment, s'emportava el títol de Lliga. En la qual cosa, això són imatges encara del partit del dissabte, com diem, amb un Polo que es va avançar però que pràcticament el Club de Campo ho va deixar sentenciat al descans. I diumenge va ser tot el contrari. El Polo va sortir molt bé al camp, va marcar 3 gols abans del descans, gols aquest primer del legarenc Xavi Lleonard, també de Roger Pedrós i de Salva Piera, amb aquest 3-0 deixava sentenciat el partit, l'eliminatòria i el títol de Lliga, que s'acabarà portant finalment Carlos, l'equip de Carlos García Cuenca, que succeeix a l'Atlètic com a campió de Lliga de les últimes edicions. En la qual cosa, el Polo és el nou campió. Veurem imatges d'aquestes celebracions que va haver-hi ahir al final a l'Eduardo Duhalde. Ja està bé, Joan. I no oblidem que hi ha un altre terrasseny, el Fisio. Turo Bros, que porta molts anys ja amb el Polo. Bé. Amb categoria femenina, la Reial Societat. Amb un... més o menys similar. En aquest cas havia de remuntar el primer punt que va aconseguir el Club de Campo a Madrid. Va igualar. Va igualar dissabte i ahir els shutouts es van imposar per 5 gols a 4, la Reial. Escolta'm, sense entrar ja en detalls. Copa... del rei de la reina. Polèmica amb els horaris. Home, a veure, un divendres a les 10 del matí, dia de feina... Atlètic Club de Campo, que és el partit més important de quarts de final. Que m'ho expliquin. I després, dissabte, a les 9 del matí, una semifinal, que m'ho expliquin. Però bueno, estan bastant emprenyats, aquesta és la paraula, molts, no només aficionats, sinó propis jugadors, de que els hi posin aquests horaris en una competició que, si li volem donar una mica de categoria, a veure, normalment sempre s'havia fet en dues seus diferents i els partits de quarts de final començaven al migdia, ja, tarda... No sé si coincideix amb una competició de polo, també, que hi ha les mateixes instal·lacions, però bueno, escolta'm, és que hi ha més instal·lacions, si no es pot fer en un lloc, es fa en un altre, però donar una mica de facilitat a l'espectador també, perquè jugar una semifinal a les 9 del matí ja té una mica de guassa, diria jo. Déu-n'hi-do. Waterpolo femení. S'ha acabat la temporada, la fase regular, i s'ha acabat amb una derrota de la Natació Terrassa a la piscina del tercer classificat. Veiem imatge, veiem resultats d'aquesta competició. Madrid Moscardó 9, Terrassa 6, Concepción 6, Mediterrani 19, Dos Hermanas 14, Waterpolo Navarra 3, Sant Andreu 14, Sant Feliu 8, Sabadell 26, La Latina 5 i Mataró 17. Escola de Waterpolo de Saragossa 7. Això pel que fa a la jornada 21, perquè la jornada 22 ja s'havia jugat amb anterioritat, en la qual cosa la classificació queda de la següent manera. El líder, el Sabadell, a veure si podem veure aquestes imatges, sí, de la classificació final. Líder, el Sabadell, amb 66 punts. Segon, el Mataró, amb 56. Tercer, el Madrid Moscardó, amb 48. I quart, el Mediterrani, amb 46. Eliminatòria de play-off, Sabadell contra el Mediterrani, Mataró contra Madrid Moscardó. El Terrassa acabarà 8è, com l'any passat, amb 24 punts. Baixen de categoria el Concepción, amb 6, i el Sant Feliu, també, amb 6 punts. Bona temporada, les noies de Xavi Pérez, sí. Mica en mica... Recordem, doncs... campiones de la Copa de la Reina. Sí, sí. Bueno, aquesta és una de les grans alegries de la temporada. Sí, sí, la temporada, i tant. Sobretot pel Club Natació Terrassa i per tots els aficionats a l'esport de la nostra ciutat. No sé si voleu afegir alguna cosa més, hem d'acabar.
Bueno, felicitar els que han aconseguit i han assolit els objectius, no? Ja vam comentar també la setmana passada que nosaltres tornem la setmana que ve del Sant Pere. Ens estem acomiadant per això. Sí, no, i que encara queden títols per disputar i que encara, bueno, esperem que hi hagin més victòries d'equips terrassens, però tot i així, jo, la veritat, em fa una mica pena com està l'esport de la nostra ciutat. Em fa pena. Per deixar-ho de... No, no, és que en una ciutat amb 200.000 habitants i no tenim... Hasta el hockey, fins al hockey, que era el que encara d'alguna manera manteníem amb l'elit, aquest any, estic parlant d'aquest any, em fa una mica de pena, de decepció, no? Esperem que l'any que ve no o la temporada que ve... No es pot ser sempre millor. No, no, home. Àngel, gràcies, Joan. Fins la propera setmana. Vinga, nosaltres propera, ho deixem aquí. Adéu. Que vagi bé, bona setmana. Adéu.